Flipa, flipa, flipa. Molada allí. Marmolada al davant. El sac Purdoi. Chechu y una mega remontan aquí. ¡Venga, Chechu! Chechu aquí. Segona remuntada aquí el grup Sella. Ara anem cap al Sassolungo, que és aquell de lliu davant. Estan girant aquí davant dos veles. I vinga. Quina passada. Hem despegat d'aquí del pas de Sella. He remuntat. Després m'he tirat cap al Pordoi, però m'està enfonsant molt i he tornat a girar. Aquí el Chechu davant amb l'Alpina grisa i taronja, que ja ha pillat la tèrmica. Ara he pillat un termicón aquí al col de Rodela, que anàvem amb el Chechu, i ara cap aquí al Sassolungo, que ja hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, uns 15 parapents i una barricita. Mira allí el grupo Sella, que hem despegat d'allí, aquest aquí al davant, amb el sac Purdoi. Flipper multiplicat per 10, quin passote.
cara nord del Sassolungo, amb tots els parapents, cara nord nevada del Sassolungo. Mira quins agullots. $3.215 aquí. Transició. Voilà. Voilà. Ahir no vam poder fer res, una pedrada, però avui s'ha compensat. El Jaume avui està anant cap a l'avió i... Jaume, vam fer tu aquest vídeo, tio. Tu ja has volat bé aquí, jo és la primera vegada i flipo. El Pani també està per aquí i el Checho Acero. El Pani tenia que tornar avui amb l'avió cap a Múrcia, però el tio s'ha deixat perdre el bitllet i s'ha quedat per avui. I ho ha encertat. Ho ha encertat perquè és increïble. Increïble. 3.300. Jo estic a Sassolungo, ara m'he fotut a 3.300 i ara vindré cap aquí. Transició cap allà, que hi ha el Checho aquí. Anant en transició cap a aquest altre grup, que té ja noms alemans i no tinc ni puta idea com se diu. El Checho està per allà davant i a l'arribar a la cara sud de tot això, doncs ja se suposa que trincarem. Aquí l'altre grup. Ara això ja és una cara sur, lo que ve. Aquest ja me l'avante. Venga a flipar. Madre mía, vaya pasote. No sé. Yeehu. Cap al sur, suroest. Uah! Ara ja està tirant la cara d'oest. Són les 3:15.
Y aquí, ¡buah! Ara està girant Monasteno.